debajo del mar, debajo del mar. Se hace fofiro, se hace rinquín, mano en el mar. Oi! Ja sou aquí? Ai, quina ensort! M'enxampeu que sóc a casa i que encara vaig amb el pijama. Però clar, com que últimament no podem sortir de casa, el meu vestuari de tot el dia és el pijama. Val, però aviam, comencem. Primer de tot, vull dir-vos benvinguts i benvingudes a tots els infants de l'Octavio Paz. Això és un vídeo tutorial per fer una coreografia. Una coreografia que us he preparat i que vosaltres l'heu d'aprendre i després gravar-vos fent la coreografia. Sí? En teniu ganes? Sí? Esteu preparats i preparades per ballar i passar-ho bé? Doncs comencem, però no abans sense posar-nos un modelito adient per ballar. I estar a casa m'avorreix. Què us sembla si utilitzem la imaginació, fem màgia i baixem al fons del mar? Sí? Doncs preparades? 3, 2, 1, anem cap al fons del mar! És màgia! Ja som al fons del mar! Però no ens podem despistar perquè hem d'estar ben atentes perquè aquí comença el tutorial de la coreografia Bajo el Mar. Farem la tornada de la cançó Bajo el Mar de la Sirenita, de Disney, val? Però només la tornada, val? I com fa? El primer pas és el següent. Posarem la mà esquerra al nas, la mà dreta l'aixecarem i farem cap a baix, ens enfonsarem. I després ho farem amb l'altra mà. La dreta taparà el nas i l'esquerra pujarà amunt i farem. Aquest és el primer pas. Segon pas. Nadarem de dues maneres, en crol i en braça. Com farem? Farem dos de crol i dos de braça. Farem un, dos i farem un, dos. Aquest és el segon pas. Un, dos, un, dos. Si ho teniu, doncs anem a pel tercer pas. El tercer pas farem unes braces, nadarem de braça, de costat. I farem un, dos i dos cap a l'altre costat. Un, dos. Si tenim el tercer pas, és un, dos, un, dos. Vinga, vinga, que ja només ens queda l'últim. I l'últim és el quart pas, que farem braç dret amunt, braç esquerre amunt, i farem una esfonsada completa. I ja per acabar, amb el so dels tambors de la cançó, mourem les caderes. Shake your hips. Sí, què farem? I acabarem amb una superposa. Ja sigui nedar, ja sigui superxulo, xula, supermolongui, val? Acabarem amb una posa final. Sí? Doncs anem a fer una repassada dels quatre passos. Més l'últim de vora les caderes. Primer, enfonsat. Segon, nedem. Un, dos, tres, quatre. I ara cap al costat. Un, dos, tres, quatre. Braça damunt, braça esquerra amunt. Fem enfonsada. I mou les caderes.
Pum! I amb això ja ho tens. Anem a fer-ho amb música! Propio mundo no tiene comparación. ¿Qué puede haber ahí afuera que causa tal emoción? Bajo el mar, bajo el mar, vives contenta siendo sirena, eres feliz. Sé que trabajas sin parar y bajo el sol para variar, mientras nosotros siempre flotamos bajo el mar. I ara que ja ho tens, només cal que et gravis fent la coreografia i ens l'envies a aquest email d'aquí baix. Sí? Doncs només dir-vos que des de l'escola Octavio Paz us trobem a tots i totes molt a faltar i dir-vos que us estimem moltíssim. I ara només em queda tornar a casa. Però bé, millor quedar-se a casa. Doncs som-hi! 3, 2, 1... Ja torno a ser a casa. Uau! Ei, Bob! Has vingut amb mi! Quin viatge! Uau! Espero que tots i totes estigueu bé a casa. Recordeu, envieu els vídeos i us estimem a tots i a totes. Debajo del mar, se hace un fofiro, se hace un rinquín, mano en el mar.